El districte de Ciutat Vella engegarà en els propers mesos treballs de millora de la plaça del Duc de Medinaceli. S'arreglarà el sauló, les plantes i l'arbrat, així com altres elements deteriorats del mobiliari urbà. I sobretot fer-la amable, no? Hi ha uns margallons en algunes bandes que segurament no fan que sigui del tot visible el que hi ha dins de la plaça i per tant no et convida a entrar. Hem de modificar-la perquè et convidi a entrar i també que es digui doncs, com ha d'estar. I per tant aquí el que hem de fer és bàsicament arreglar-la. Les intervencions a la plaça es faran pensant en aquest espai com a porta d'entrada de la futura balconada, un projecte que ara està en revisió, i respectant el factor patrimonial de la plaça, una de les poques de la ciutat que s'ha mantingut fidel al disseny original. La intervenció que nosaltres ara mateix ens estem imaginant de la plaça del Duc de Medinaceli és millorar el manteniment, millorar tot allò que està en mal estat i mantenir l'aspecte i mantenir l'esperit d'una plaça històrica. La plaça del Duc de Medinaceli, situada entre el passeig de Colom i el carrer de la Mercè al barri gòtic, ocupa un terreny que havia format part del convent de Sant Francesc.